Dilluns 10 de novembre, tots els nens i nenes de l'Esbart Berguedà Centre van anar a visitar el Mas Casablanca. Quan van arribar, van esmorzar una mica. En Galderic ens va acompanyar durant la visita al mas i ens va presentar en Barak, que és el gos encarregat de vigilar i avisar si algun animal s'escapa. Després vam anar a veure les ovelles, que hi havia 80 i dos marrans, que tenen les banyes cargolades i la cara més negra. Aprofiten la llana, la llet per fer formatges i la carn del xai. Uns dels nens van poder donar un biberó a la Xisqueta. També vam veure la Rita, que és una vaca blanca amb taques negres, que se l'havien caigut les banyes rascant-se. Vam veure vedells bevent llet i xumant els dits del caldric, com si bevéssim un biberó. Vam anar a veure els ànecs i ens van explicar diferents races d'ànecs. I també hi havia oques. Ens van ensenyar els ous de cada animal: gallina, ànega, oca i estruç. El Rodrigo ens va ensenyar un pollet acabat de néixer i un gall. Amb el gall li treuen el profit de fer cries de pollets per tenir més animals. També van descobrir un animal molt curiós, la pintada. La pintada té unes plomes molt maques de color negre, amb puntets blancs. La particularitat de la pintada és que si la poses cap per baix, no mou el cap. El Jordi és un porc que el tenen per cria. Els porcs tenen el morro molt fort. Del porc s'aprofita tot. El porc és omnívor. I vam veure com menjava blat de moro, fet farinetes barrejat amb aigua. És el mascle de la cabra i té les banyes molt fortes i fa una pudor molt forta. Al Mas Casablanca també hi ha conills, que els aprofiten per la carn. Vam parar una estona per dinar i jugar una mica. Vam veure l'elegant, que és un cavall que el fem servir per muntar. Els cavalls tenen pèls a la cara perquè no li molestin les mosques. A les ungles els posen unes ferradures perquè no es facin mal. També vam veure la Blanca, que és una euga molt velleta de raça àrab. Fa 15 anys que no es deixa muntar perquè li van fer mal. Vam tenir sort que es va deixar tocar. També vam veure la Perla, un poni. Vam veure un cavall que es diu Noblesa. És un cavall de tir. I l'últim animal, en Pelut, que tal com el seu nom, deu ser el burro més pelut de Taradell. Les ovelles marxen a dinar, és a dir, pugen al camp de sobre per menjar.